esta es una, el juste en el caball de los novedos incluso sorprendente de la magnitud de los hechos de los municipios de Venezuela. La historia es la següent. Exclusivament a entitats metropolitanes de la relació normalitzada. Fent la gestió... Al final, jo sé que la bandera me va dir, per què no dilatar-nos aquí? És que no va fer la història. O se lo seguís com a la tosí, o no se lo seguís. L'únic que va ser el presentat, si no és el que dies, i volia anar.